Hola, som en Marc, l'arranjador de Clica, i jo en Joan, el director, i us ensenyem a cantar Els Amics, de Marc Serrats. La primera estrofa diu així. Diu, els amics els trio jo, de l'entorn tan especial, els amics sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats, els amics t'ajuden a aixecar. Els amics et fan volar, els amics s'han de cuidar, no mentir i ser respectats. Els amics són importants, estima'ls i deixa'ls créixer al teu costat. Déu-n'hi-do, eh? Hi ha molta lletra. Provem-ho tots junts? Dos, tres, i... Els amics els trio jo, de l'entorn tan especial, els amics sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats, els amics t'ajuden a aixecar. Els amics et fan volar, els amics s'han de cuidar, no mentir i ser respectats. Els amics són importants... Estima'ls i deixa'ls créixer al teu costat. I entonada seria així. 3, i... Els amics els trio jo, de l'entorn tan especial, els amics sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats, els amics t'ajuden a aixecar. Els amics et fan volar, els amics s'han de cuidar, no mentir i ser respectats. Els amics són importants, estima'ls i deixa'ls créixer al teu costat. Molt bé, havent fet la primera estrofa, la segona estrofa la fa la solista sola i la tercera estrofa és la que anem a mirar ara. Fem servir les mateixes paraules que l'estrofa 1, però el ritme i l'entonació és diferent i les paraules pràcticament les mateixes, no són exactament les mateixes. Anem a mirar-ho. Diu així, diu, els amics els trio jo, de l'entorn tan especial, fins aquí tot igual, llavors diu, les amigues sempre et fan ballar. Després diu, ells et volen escoltar, venen sense ser cridats, i llavors diu, les amigues t'ajuden a aixecar, les amigues et fan volar. Anem a fer-ho? Anem a fer-ho junts. 3, i... Els amics els trio jo, de l'entorn tan especial. Les amigues sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats. Les amigues t'ajuden a aixecar, les amigues et fan volar. Molt bé, i entonant seria així. 3, i... Els amics els trio jo, de l'entorn tan especial. Les amigues sempre et fan ballar. Ells et volen escoltar, venen sense ser cridats. Les amigues t'ajuden a aixecar, les amigues et fan volar. Molt bé, la tornada és en anglès i diu així, diu, love so nice, tell me why you don't like it. Love, love so nice, tell me why I'm sad. Ho provem tots junts? 3, i... Love so nice, tell me why you don't like it. Love, love so nice, tell me why I'm sad. Molt bé, i cantada seria així. 3, i... Love so nice, tell me why you don't like it. Love, love so nice, tell me why I'm sad.
I repetim. Love so nice, tell me why you don't like it. Love, love so nice, tell me why I'm sad. Molt bé, ara que hem après a cantar la cançó, ja podem anar al vídeo d'assaig anal i practicar-la amb tota la banda. I si ens ha quedat algun dubte de la lletra, de l'entonació o del que sigui, tornem al principi d'aquest. Vinga, a reveure.